Hola, què tal? Avui us porto un vídeo polèmic. Quin és el millor episodi de Plats Bruts de tota la història? What's the best episode of Dirty Washes of the history? Jo sé que m'estic posant en un jardí, però anem a entrar a aquest jardí de cap, així que comencem. Anem a començar amb aquest percal on jo mateix m'he ficat, però anem a veure quin crec que és el millor episodi de Plats Bruts. Per això he entrat a el que seria el YouTube de CCMA, la Corpo pels amics, i he buscat els vídeos més populars. En els més populars, el primer de tots és un d'algú del Casillas, de Cracòvia, i el després, que no és de Cracòvia, és un altre del sexe tàntric. Per què ho dic això? Perquè sí. Perquè és una informació que us aporto i us la regalo. I us convido a mirar els vídeos més populars de la Corpo, que està divertit. Dit això, el primer episodi més vist de Plats Bruts és el primer de tots, vale? Però aquest no el conto, perquè és el primer, és l'inici fundacional, i per ser el primer, evidentment, moltes persones l'han vist. El segon és Tinc ritme, que és aquell de la tanga no és un tongo, la tanga és una rumba, la rumba del mambo, la tanga no és un tongo, la tanga és una rumba, tanga nananino, nananino. Aquest seria el segon més vist, que per mi és el primer, perquè el primer no el conto. Ho heu entès? Fins aquí? Jo no. What the fuck? Després, el tercer més vist és Tinc un dia normal, o també conegut com el capítol on parlen dels gàlets. I la pasta pel caldet? Calla, calla, que no he trobat pasta meravella, tu. Només hi havia això. Què és això tan gros? No ho sé. Gàlets, deu ser anglès. I, en tercer lloc, tindríem Tinc castanyes, o també conegut com el del Gwendolyn. Però crec que cap dels tres anteriors és el millor episodi de Plats Bruts, i ara farem un joc en el qual us posaré 3 episodis que m'agraden moltíssim, i un d'aquests és el que crec que és el millor episodi de Plats Bruts. El primer de tots és Tinc família, que és aquell en el que també és de Nadal i el Pol s'està afartant de polvorons perquè diu que no s'engreixa, però acaba fet un bacó i acaba amb el moment mític aquell de Xechu, Xechu. Tinc família. Segona opció, Tinc destí, que és en el que el David el criden per anar a l'Emili. Ui, i els catalans ho passen pitjor que els altres, perquè els hi diuen polacos i els hi cremen amb cigarros als mugrons. Els mugrons i llocs pitjors. Tinc destí. La tercera opció és Tinc una revelació, que és on el David es creu que és Jesús, que està veient amb la iaia una cosa de Setmana Santa sobre Jesús i el David diu que és cagadet de Jesús. Anem a revelar quin crec que és el millor episodi de Plats Bruts. Així que, drum roll. És superpatètic perquè estic sol a casa fent un drum roll. I el millor episodi de Plats Bruts és And the Oscar goes to... Tinc una revelació! Uns focs d'artifici celebrant la victòria. Sí, tinc una revelació. I un subratllat. I aquests no, una X. No us penseu que us deixaré amb un Tinc una revelació, és el millor puto episodi de Plats Bruts de la història. Us ho penso justificar. Primer de tot, és un capítol que hi ha una trama A que aguanta el pes de pràcticament tot l'episodi, que és el David es creu que és Jesús, i si bé és veritat que hi ha una trama B, que és el López portant a la Lucy als pitjors llocs de Barcelona, com per exemple la desembocadura del riu Llobregat o el Caracolillo de Cantunis, la veritat és que la trama A aguanta moltíssim l'episodi. Després, que sense que hi hagi la Carbonell ni tampoc hi hagi en Pol, que són dos personatges que per mi són millors que l'Starsky i que la iaia, el capítol aguanta superbé, a part ells dos tenen línies boníssimes. A veure, jo tinc una pregunteta. Diu com ens ha creat. No ho sé, amb una mena de fang. Estaríem parlant que Déu és ceramista? Després tens l'escena de la Lucy i el David al bar,
que és com la lluita entre el bé i el mal, i els altres tres escoltant, el moment del miracle dels pans i els peixos, que fa aparèixer dònuts. O sigui, jo no sé què més us puc dir, però és que tot l'episodi, vull dir, és rodoníssim, vull estar rient tota l'estona, i per mi aquest és el millor episodi de Plats Bruts. Potser per vosaltres no, vale? Anem a discutir-ho. Escriviu-me als comentaris si creieu que és realment el millor episodi de Plats Bruts. Alguns diran que he fet aquest vídeo per generar polèmica, per tenir views, però el meu objectiu és que tornéssiu a remirar Plats Bruts, que sempre és important. ¿Sabes quién vive en esta casa? Un farsante de tomo y lomo. Fins aquí el vídeo d'avui. Si us ha agradat, subscriviu-vos, doneu-li la campaneta, però sobretot també doneu-li el like, que no costa res, que és gratis. Doneu-li el me gusta, que així aquests vídeos es posicionen millor, que l'algoritme o com es digui de YouTube el situa millor i més gent veu el Becari de Comèdia. Va, home, què et costa? Dóna-li, que el tens allà baix, va. No penso parar fins que no ho facis. El vídeo s'està fent llarg per culpa teva, que no li dones el me gusta. Ja li has donat el me gusta. Doncs cony, fes-me una senyal i jo ja segueixo. Soc tonto? Sí, soc tonto, què vols que hi faci? I fins aquí el vídeo d'avui. Xau, xau, i que Déu us beneixi.